Les biblioteques de cada comunitat autònoma, juntament amb el Ministeri de Cultura, ofereix als seus usuaris el servei eBiblio per al préstec en línia de llibres, música, revistes i vídeo. Per a poder-vos beneficiar d'aquesta plataforma, només cal tenir carnet de qualsevol de les biblioteques públiques i tenir informada una adreça de correu electrònic entre les dades associades al vostre carnet. eBiblio es pot fer servir tant directament a través del navegador com mitjançant aplicacions Android i Apple. Per a poder accedir-hi, heu de tenir un usuari creat a Argus, el catàleg en línia de les biblioteques de Girona, Lleida, Tarragona i Terres de l'Ebre. Si no en teniu o no recordeu la contrasenya, heu de cercar a Google el meu Argus i anar a la part superior dreta de la pantalla, iniciar sessió. Allà trobareu les instruccions tant per recuperar la contrasenya com per donar-vos d'alta per primer cop. En ambdós casos, haureu d'introduir el vostre número de carnet de la biblioteca, que és el número que apareix just sota el codi de barres, i una contrasenya alfanumèrica, de com a mínim 6 dígits. Un cop cliqueu Enviar, us redireccionarà a una pàgina similar on haureu d'introduir i confirmar la vostra contrasenya. Amb aquesta clau ja podreu accedir a Argus per a fer les gestions relacionades amb el vostre carnet i també el servei eBiblio. Tingueu en compte que la clau no està disponible de manera immediata i pot trigar a estar actualitzada fins a 24 hores. Comproveu al meu Argus que l'activació s'ha fet de manera correcta abans d'accedir a eBiblio. Per accedir al servei, heu d'anar a catalunya.ebiblio.es i anar al meu compte a la part superior dreta de la pantalla. És aquí on haureu d'introduir tant el vostre número de carnet com les claus que us heu creat, és a dir, el número de carnet i la clau d'accés. Un cop introduïdes les vostres credencials, accedireu a la pàgina d'inici d'eBiblio, a la part superior dreta, i teniu el vostre nom i el botó de desconnexió, i a la part superior central el cercador intern del servei, en opció de cerca simple i avançada amb opcions diverses. Un cop hagueu escollit el títol que voleu sol·licitar en préstec, entreu a la fitxa i cliqueu Prestar. eBiblio us ofereix la possibilitat de descarregar el llibre per a poder-lo llegir en els vostres llibres electrònics o visualitzar-lo directament en línia. Com a màxim, podeu tenir 4 documents prestats de manera simultània i cada préstec té una durada de 21 dies renovables un únic cop, sempre que el llibre no tingui cap reserva. Un cop finalitzada la lectura, també podeu retornar el llibre abans dels 21 dies per poder-ne agafar d'altres. El termini de préstec per a les revistes és d'un únic dia. Si no hi ha cap exemplar disponible del títol que heu seleccionat, podeu efectuar una reserva del mateix i quan estigui disponible rebreu un correu electrònic, tal i com passa amb les reserves que efectueu directament a la biblioteca. Teniu un termini de 48 hores per confirmar el préstec des que rebeu el correu o la reserva es cancel·larà de manera automàtica. Si el que voleu és veure alguna de les pel·lícules del catàleg eFilm, també ho podeu fer des d'aquesta mateixa plataforma. Un cop seleccionat el títol, entreu a la fitxa, tal i com heu fet amb els llibres o revistes, i cliqueu a Visualitzar. Se us obrirà una nova finestra de la plataforma eFilm Catalunya i se us demanarà que torneu a introduir les vostres claus. Són les mateixes que per a eBiblio, el vostre número de carnet i la contrasenya amb què accediu a Argus i a eBiblio. Un cop introduïdes les credencials, accedireu directament a la fitxa de la pel·lícula sol·licitada i només haureu de clicar a Visionar, a la part inferior central de la pantalla. El visionat es fa en línia. La pàgina d'eBiblio té un apartat de suport a l'usuari al qual podeu accedir en tot moment des de l'apartat Com funciona eBiblio a la part superior dreta de la pantalla. Dins aquesta ajuda hi trobareu els apartats més habituals com són la descripció del servei i les preguntes més freqüents i un apartat de videotutorials molt senzills i pràctics per a cada una de les diferents utilitats. Quedem a la vostra disposició a biblioteca@santjoandelesabadesses.cat per a qualsevol aclariment sobre el servei.